Sofia, la vaca que estimava la música, de Geoffroy de Pennard. La Sofia viu al camp, és molt musical, cantar la deleix i entretén la seva família i tots els amics amb els seus concerts. Un dia es convoca un important concurs de música. Totes les orquestres del país són convidades a participar-hi. Tinc ganes de provar sort, diu la Sofia als amics. Potser aconseguiré feina en una orquestra. Vols anar a la ciutat? Es preocupa la mare. Ens vols deixar? Exclama el pare. I els nostres concerts del vespre? S'entristeixen els amics. Escolteu, estem tots una mica inquiets, però la Sofia té raó, ho ha de provar. Té talent i se sortirà amb la seva, diu en Jordi al vell cavall. En Jordi ha estat convincent. Al matí de la partida, tots acompanyen a la Sofia a l'estació. Per fi, la gran ciutat! La Sofia compra un diari i un pla de la ciutat. S'instal·la a la terrassa d'un cafè i consulta els anuncis per paraules. Moltes orquestres busquen músics. Veiem. Aquest gran orquestra del somriure radiant és ben a prop d'aquí? Quin nom més estrany. Bé, hi aniré. Ve per la feina? En principi no contractem herbívors, però passi. La Sofia fuig cames, ajudeu-me. M'he de fixar més en els noms de les orquestres, pensa. Ah, els herbívors melòmans. Jo en soc d'herbívora, hi aniré. Que bé per la feina. Ho sento molt, reina, però no ens fa el pes. I què caram hi té a veure el pes amb la música? Exclama la Sofia. A veure... Harmonia reial dels remugants. Jo remugo, hi aniré. Bé per la feina? Ho sento, bufona, em temo que no és pas a l'alçada. I què caram té a veure l'alçada amb la música? S'indigna la Sofia. Ah, cercle musical de les bèsties banyudes. Tinc banyes, hi aniré. I per la feina? Ho sento, estimada. Hi ha banyes i banyes. I què caram hi tenen a veure les banyes amb la música? S'empipa la Sofia. Conjunt, orquestral, boví. Jo sóc una bovina, hi aniré. Buf! Aquí no hi volem pas, vaques rosses. Ja pots marxar. I què hi té a veure el color amb la música? Renega la Sofia. Ah, els bòbits musicals. Jo sóc un bòbit i aniré. Vens per la feina? Quina llàstima preciosa. Em sembla que no ets prou elegant per la nostra orquestra. Quina colla d'esnops! Què hi tindrà a veure l'elegància amb la música? Agafa un altre cop el diari. Ah, gran orquestra de les vaques boges. Jo sóc una vaca i sóc boja, de ràbia, i aniré. Bé per la feina? Passi, com més bojos siguem, més riurem. Bé, em sembla que m'he equivocat d'adreça. La Sofia està desanimada. Orquestra reial canina, els gats roncadors... No cal ni que ho provi. No em queda altre remei que tornar cap a casa. Molt trista, s'asseu a la terrassa del cafè de l'estació. Senyoreta, sembla que això no rutlla. S'interessa el cambrer. La Sofia li explica els seus problemes. Oh no em sorprèn gens i mica, senyoreta. Totes aquestes orquestres no valen res. No els agrada la música de debò. Jo, que sóc músic, ja he passat per tot això. No tenia el pèl prou llarg o prou curt, tenia les orelles massa caigudes, el morro massa punxegut. Llavors, per què no formem junts una orquestra? No contractarem gent si no és pel seu talent. Deixi que em presenti. Em dic Sofia. Aquesta mà, senyoreta, jo em dic Damià. No em digui més senyoreta, Damià, i serà perfecta. La Sofia i en Damià han posat un anunci al diari. Els candidats fan cua. Tots els escolten amb molta atenció. No triguen a contractar. A mi no em contractaven amb l'excusa de que sóc un fideu. A mi perquè tinc una cama de fusta. Els altres llops em troben massa sentimental. 4 músics excel·lents. La Sofia ha posat nom al grup, els Amics de la Música, i per suposat han guanyat el concurs.